sóc Xavier Miró, del grup Crea, i avui us presentem Bing, l'últim curtmetratge que han fet. Bing significa gel en xinès, l'hem rodat en xinès, ja ho veureu. Hem intentat simular una fotonovel·la gràfica, barreja entre còmic i fotonovel·la. És un curt molt curt, que tenim tendència a fer-los curts, i esperem que us agradi molt. El curtmetratge de gel està basat en un conte de David Comuñas, Estàs vivo, que podeu trobar en el seu recull que va publicant periòdicament a la seva pàgina web, que és eques.info. I molt properament presentarà el llibre en tots els contes que ha anat penjant fins ara. El curtmetratge ens explica la història del festival d'estàtues de gel de Harbin, de Xina, per això està en xinès, perquè passa a Xina, i narra la relació entre un triangle entre estàtua, escultora i observador que ho està mirant. I no avança molt perquè és millor que el mireu. Per a realitzar Bing, hem comptat amb la col·laboració de Josep Igual, gran amic de Crea, i d'Antònia Ripoll, i gràcies a la col·laboració del Centre d'Art Visual de l'Opati hem pogut gravar-lo allí. És l'única localització que té el curt. Doncs res més, us deixo en Bing, gel o hielo, i esperem que us agradi molt.